tu això què? La plaça que hi ha sobre el nou aparcament al centre sindicat es dirà Neus Català, en memòria de la lluitadora antifeixista i supervivent del camp de Ravensbrück. És un dels tres noms de dona que el ple de l'Ajuntament de Caldes de Montbui d'aquest dijous ha aprovat per unanimitat posar espais de la vila. El mirador del carrer Sant Jordi durà el nom d'Elisabeth Eidenbenz, fundadora de la maternitat d'Elna, i el passatge que hi ha davant l'Ajuntament, a la plaça de la Font del Lleó, s'anomenarà Passatge de les Bruixes. En tots els casos es vol dotar d'espais de memòria històrica, i en el cas de les Bruixes, segons ha explicat el regidor d'Escaldàrium, Pep Busquets, es vol retornar la dignitat a les dones assenyalades pels tribunals de l'època. A Caldes, 12 dones van morir penjades acusades de bruixeria i cada any se les recorda en el marc de l'Escaldàrium. El regidor de la CUP, Ferran Gai, ha demanat revisar els noms dels personatges feixistes que, segons ha dit, encara tenen presència als carrers de Caldes. Tots els partits, excepte la CUP, que s'ha abstingut, han aprovat una modificació de crèdits per poder instal·lar plaques solars a la coberta de les graderies del camp de futbol, que estaven pressupostades per 60.000 euros i la reparació de la coberta fa que en valguin 10.000 més. En l'apartat de mocions, tots els partits han fet front comú en aprovar un text contra el tancament de la planta de bosc a Lliçà d'Amunt, una deslocalització que afecta a 6 famílies del municipi.